L'escultor biguetà Jaume Rodri treballa a contrarrellotge des del seu taller de Cardedeu. Pic a pic dibuixa els graons que portaran Catalunya cap a la independència en una pedra de 10 tones. Un roc que es convertirà en monument i que recordarà la primera consulta independentista a Catalunya, que es va celebrar ara fa un any a Arenys de Munt. Té forma d'A, amaga una V baixa de victòria i té racons que insinuen les urnes que van recollir els vots de la consulta, però no amaga la polèmica que va generar. Són els forats que hi havia, estaven pensats per dinamitar la pedra, com, evidentment, qualsevol que coneixi la història de com van anar aquestes eleccions, no solament a Arenys de Munt, sinó arreu, hi ha hagut qui ha intentat torpedinar-la. S'agafa una pedra del país i se li posa darrere quatre columnes de ferro carregulades. És un ferro que és, són vigues aquestes de la construcció. És a dir, estem construint un país nou, una independència, una llibertat. Ajuntar tres màquines, que són el procés que fa això, i ajuntar tota la força de les tres màquines amb una per poder torsionar això. I això jo hi veig un paral·lelisme una mica amb el tema independència, cap on va lligat doncs, a aquest monument. No? Que si les forces van cadascuna pel seu lloc, difícilment se'n sortiran. De les quatre columnes que representen les quatre barres, se n'ha fet càrrec l'escultor de Vilanova de Bellpuig, Pep Soler. Tenen una longitud d'entre 12 i 15 metres. A la viga més petita s'hi ha foradat la data de la consulta, el 13 de setembre del 2009, i a la més alta, un estel independentista. La pedra i les quatre vigues estaran situades a terra imitant les formes que dibuixa la constel·lació Cassiopea cada 11 de setembre. L'escultura s'inaugurarà precisament l'endemà de la Diada Nacional. No, no hauria de ser massa.